Si ara mateix desapareix l'activitat física i l'esport dels presons, tindríem un problema de seguretat, tindríem un problema de seguretat greu i després tindríem un problema de salut. Crec que tindríem una crisi general perquè molta gent ja ha inserit aquesta activitat en el seu dia a dia i si els hi traiem, els hi traiem a respirar. Vaig començar a treballar a Quatre Camins a finals del 89, més o menys. Un centre nou, amb molta il·lusió, tots érem joves, amb ganes de treballar i motivats. Jo estava estudiant quart d'INEF i aprofitant una mica la meva formació, doncs em van encomanar que m'encarregués de les activitats esportives. Recordo que arribar al poliesportiu i, bueno, una mica la sensació aquesta de per on comencem, no? Arribar al despatx i trobar-me un telèfon al terra i material bastant bàsic, pilotes. Tot era nou i s'havia d'engegar des de zero. I, bueno, doncs allà vam començar. Als anys 90 va haver un conveni entre Direcció General i el Departament de Justícia i llavors van començar a venir els primers també tècnics, esportius, amb hores concretes, a fer activitats concretes. Les primeres necessitats que hi havia eren recreatives. És a dir, el que s'havia de fer era que l'activitat física ocupés un espai de lleure que tenia a l'intern a la seva vida diària. I ocupar-li aquell temps de lleure que el podia malversar d'alguna manera en una activitat productiva a nivell de salut i a nivell de socialització, com és l'activitat física i l'esport. Jo vaig entrar a finals dels 80 i sempre hi ha hagut activitat esportiva. Menys professionalitzada, potser, menys preparada, menys planificada, però ja n'hi havia. El que sí puc assegurar és que persona que practica l'activitat esportiva té més facilitat d'autocontrol, de relaxació, de millora de la seva salut física i mental, i això ajuda també a tenir un millor clima ambiental dins dels centres penitenciaris. Era l'any 92 i llavors ens vam contagiar una mica de l'esperit olímpic de Barcelona i de tot el que s'estava fent, el que veiem per la tele, i els interns, com no podien anar, només podien veure els Jocs Olímpics per la tele, doncs vam dir, doncs fem-ho aquí. Durant 15 dies, com 350 interns van participar en totes les activitats, futbol sala, frontó, halterofília, handball, vòlei, i a part ho vam combinar amb activitats culturals. Les Olimpíades Penitenciàries del 92 jo crec que és la primera visualització de l'activitat física i l'esport que es fa a presons a la resta de la societat, perquè a partir d'allà surten imatges, es visualitza que dintre dels centres penitenciaris es fa esport, es fa activitat física i es fa de forma reglada. I crec que és la primera vegada que la societat o qui li interessi, tant a nivell polític com a nivell esportiu, se n'adona que en els centres penitenciaris s'hi fa esport cada dia i de la importància que té. Amb l'arribada de la torxa olímpica a la presó de Can Brians, han començat aquesta tarda els primers Jocs Olímpics de centres penitenciaris que se celebren amb motiu dels Jocs d'Atlanta d'aquest estiu. La idea va ser tan impactant que van decidir des de la Direcció General traspassar-la a totes les altres presons. Des de l'any 96 han estat activitats que s'han fet al mateix temps a tots els centres penitenciaris. I això, bueno, el que fa és que tot el centre penitenciari, sigui qui sigui, és a dir, tant població interna com treballadors, estiguin pendents d'aquell esdeveniment, no? I a partir del 2004, quan organitzem els Jocs Olímpics Penitenciaris, se'ns ofereix la possibilitat de que els interns vagin en conducció i en sortida programada d'un centre a un altre per organitzar les competicions. I a partir d'aquí, doncs, ens engresquem una barbaritat i muntem tornejos intercentres de bàsquet, de futbol, de handball i més coses, bueno, i atletisme i tot.
Catalunya és l'única de l'estat espanyol que té les competències transferides. Això ajuda molt, perquè Catalunya té la seva pròpia estructura, la seva pròpia organització i els seus funcionaris. Veníem d'una època on la figura del monitor d'esports teníem aquella sensació que la podia ocupar qualsevol. A partir del 2006, amb noves instal·lacions, amb nous... Jo crec que és quan es planten i es decideix que l'activitat física ha de ser dirigida per un professional de l'esport. L'esport a la presó és una activitat que és voluntària, que tothom que hi participa és perquè hi vol ser. Crec que des del primer moment la gent, que els interns que hi participen, es senten còmodes i veuen els beneficis, i crec que nosaltres els ajudem a que se'n facin partíceps. Normalment en els centres poden sortir diàriament amb unes franges i una planificació esportiva en què els interns escollen les activitats que nosaltres dirigim i que dinamitzem, i qualsevol persona que estigui interna en un centre pot participar de l'activitat física i de l'esport 7 dies a la setmana. Difícilment a la presó es pot trobar alguna disciplina esportiva que es faci al carrer que a la presó no la puguem fer. Futbol sala, futbol, bàsquet, handbol, tennis taula, tennis, frontó, ioga, badminton, squash, pilates, piscina, o sigui, natació, waterpolo, musculació, activitats com de nova creació i que estan de moda al carrer, com per exemple el crossfit, els entrenaments d'alta intensitat, doncs també. Després, el que hem intentat és que aquest esport tingui, aquesta activitat tingui un contingut, que els interns aprenguin, que els interns sàpiguen gestionar la seva activitat física, que sàpiguen organitzar-la en el seu temps lliure, que sàpiguen ubicar-la. I a partir d'aquí jo crec que els monitors hem sigut l'eina que, primer, sent exemplaritzants i després a través d'una docència diària, no hem anat fent aquesta feinada perquè els interns es regulin, els interns coneixin, els interns aprenguin i sàpiguen portar l'activitat física a la seva vida diària. El deporte es importante aquí porque, a ver, estamos en una situación pues de sin libertad y yo creo que es un motor diario y creo que es una forma de desconexión en según qué momentos de la problemática que puedas tener en tu cabeza, ¿no? Creo que el hacer deporte te ayuda a tener mejores pensamientos y, bueno, y evidentemente mejorar tu forma física aquí. Pero lo más importante es esto, que es como un medio de desconexión en el día a día. Els interns de per si ja fan sempre esport, fan el que ells sempre li diuen sueca. Si nosaltres no hi estiguéssim, els interns farien esport a la cel·la, farien esport amb garrafes. El que passa que si no hi haguessin els tècnics d'esport, gent qualificada que els pogués guiar per al bon camí i la bona utilització, doncs no aniria per bon camí. Hi hauria interns que es passarien de la ratlla, hi hauria interns que ho avorririen, hi hauria interns que fracassarien. Bueno, nosaltres podem ajudar, i ajudem molt, a aconseguir objectius reals i saludables i amb coneixement. Els tècnics i tècniques d'esport en els centres penitenciaris dinamitzen les activitats, estableixen també normes, ensenyen a com es desenvolupa una activitat, poden també complementar-ho amb altres coneixements, com pot ser la nutrició, temes de salut. Per tant, aquest coneixement que ells poden aportar i aquesta motivació és essencial i necessària. A partir de l'activitat física i l'esport que es coneix dins de la presó, la persona que surt del medi tancat es converteix en millor persona, que té una eina que li pot donar un benestar que segurament abans no coneixia. Cualquier evento, cualquier campus atlético que he querido hacer, me han dado toda la facilidad del mundo, material, infraestructura, consejos, se implican mucho, te machacan también, quieren que vengas a hacer deporte, no quieren que vengas a pasar el rato, que eso también es muy bueno, porque ellos podrían decir, bueno, son internos, son presos, que vengan, salen en la ficha como que hacen deporte y que hagan lo que quieran. No, aquí si vienen a hacer deporte, se implican,
y te hacen mejorar. Eso, también. L'esport a les presons aporta molts beneficis a molts nivells. Jo sempre poso el mateix exemple. A nivell de la seguretat, a vegades hi ha una mica l'estigma de dir, ostres, és que els interns es posen molt forts, no? si fan molt d'esport o fan moltes peses, sense pensar en quin és el benefici real d'això, no? Però a simple vista pensem que, ostres, els interns es posaran forts i en un cas d'un conflicte amb algun funcionari de vigilància, doncs no és bo. Però d'altra banda, a nivell de vigilància, el fet de tenir una piscina, que a vegades és una cosa molt criticada perquè els interns tinguin piscina, produeix un efecte amb els interns com a qualsevol altra persona, com a un nen petit, que quan ve a la piscina i estan nedant, estan fent un partit de waterpolo, estan aprenent natació, surten de la piscina i estan xafats, estan cansats. Això a nivell de seguretat és molt important i molts funcionaris de vigilància ens ho han verbalitzat, que, ostres, quan arriben els interns al mòdul en l'època d'estiu, que és una època complicada, doncs s'agraeix que aquests interns estan molt tranquils, només tenen ganes de menjar, anem a dormir, descansar, no tenen ganes de conflictes. La família deportiva de la prisió, pues, evidentemente, som los internos que lo practicamos y los monitores que están. Y seguramente si fueran monitores que muy estrictos, muy, como digo yo, muy hitlerianos, evidentemente mucha menos gente haría deporte, ¿no? Pero aquí tienen una cercanía total, un buen rollismo impresionante, entonces yo creo que eso genera que la gente vaya más a gusto a las jornadas deportivas. El nombre d'interns i internes que practiquen alguna activitat esportiva és molt gran. Si aproximadament a centres penitenciaris hi ha 8.500 persones, un 20% estan en tercer grau. I si practiquen alguna activitat esportiva ja la fan a l'exterior. Practicants que fan alguna activitat esportiva al mes són unes 4.000 de mitjana anual. És l'activitat que més es fa dins un centre penitenciari i segur que és molt més de la població que la fa a fora, no? Des del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que és el centre de formació del Departament de Justícia, es va apostar des de fa ja molts anys per organitzar comunitats de pràctica de col·lectius professionals. Un dels primers va ser justament el d'activitat física i esport als centres penitenciaris, perquè us heu d'imaginar que són tècnics que treballen repartits en el territori, en centres penitenciaris que estan repartits per tot Catalunya. Per tant, el coneixement que tenen està dispers. La comunitat de pràctica justament el que fa és permetre que aquest coneixement es posi en consonància i es pugui transferir d'un lloc a un altre. Crec que la comunitat de pràctiques ens va donar resposta a una sèrie d'inquietuds que teníem com a col·lectiu. Primer, la necessitat de conèixer-nos què fèiem en els diferents centres penitenciaris de Catalunya, quines necessitats teníem en quant a formació, en quant a forma de treballar, i ho vam posar en comú. Per tant, jo crec que va ser molt important el moment que vam néixer perquè ens va donar un impuls i ens va fer donar un cert sentiment de pertanyença a un grup. A través de la comunitat de pràctiques, el que potenciem és que els tècnics de tota Catalunya ens anem formant en noves tendències, en el fitness, en tot tipus d'activitat esportiva. Perquè si al carrer s'estan oferint aquestes activitats i estan de moda, per què nosaltres no les podem fer aquí? Si el que volem és apropar a l'intern la realitat del carrer al màxim possible, doncs el que no podem fer és que interns que estan aquí 10 anys després surtin i el que es feia aquí no sigui el que es fa al carrer. El que va passar que ens vam donar compte ja des d'un inici que, per exemple, amb els tècnics d'esports hi havia un que era especialista en tennis, un que era especialista en handball, un altre en futbol sala. Llavors, ens vam donar compte que tots, entre tots, teníem molt coneixement. I aquí hem après a compartir els coneixements que nosaltres ja tenim i que no hem d'anar-los a buscar enlloc, sinó que els hem de demanar al nostre company, al nostre company de feina, que potser treballa al centre penitenciari de Puig de les Basses. I jo li puc transmetre coneixements amb ell. I això per mi ha sigut
superengrescador i revolucionari. Per mi un dels èxits de les comunitats de pràctiques és que comptes amb l'experiència dels tècnics esportius que aporten el coneixement penitenciari, a part del coneixement que puguin tenir de l'activitat esportiva, però et permet aconseguir coneixement extern que després preparin formació, preparin contingut adaptat al medi penitenciari. El dia després d'un taller o d'una formació en esports d'alta intensitat, l'endemà el pots estar aplicant. Per això ens està donant tant la COP quan encertem amb el que necessitem i ens ve algú a ajudar-nos. Hem d'entendre que estem en una organització jeràrquica, val? On normalment el que passa és que alguns decideixen el que s'ha de fer i això s'aplica. A les comunitats de pràctica sorgeixen a l'inrevés. Sempre diem que la gestió del coneixement va de baix a dalt, no? Idealment. I crec que això és el que aporta valor. Des de que la comunitat de pràctica es va néixer, està formada per un e-moderador, que és la persona que lidera aquest grup, i el grup està format pels que nosaltres anomenem els entusiastes. L'entusiasta és un membre de cada centre de penitenciari de Catalunya que forma part d'aquest grup. Per tant, tres cops l'any, aproximadament, o quatre, ens reunim l'e-moderador amb els entusiastes i plantegem què és el que volem aquell any en quant a formació i en quant a jornada. El que més recordo les activitats formatives i de les jornades de la COP, doncs em quedaria amb moltes. Em quedaria amb la primera intervenció que vam tenir del Francesc Torralba, no? Que és un teòleg que jo encara no formava part de la COP i el vaig trobar superinteressant perquè jo anava molta resistència, amb la resistència pròpia, no? De dir què m'ha de portar aquesta persona a mi, no? I vaig sortir totalment encantat del que ens va explicar i el missatge que ens va fer arribar. Fins a l'últim del ioga que ens ha fet la nostra companya Vanessa, que ha sigut espectacular, perquè amb una persona tan reacia a aquest tipus d'activitats com jo, doncs m'ha fet reflexionar sobre el seu valor. A les jornades recordo molt la presència del David Marchante, i fins i tot quan vam tenir ja xerrades més engrescadores, com les del Ferran La Torre o la Emma Roca, que són gent que, hòstia, transforma la teva jornada formativa en una... En un dia et poses les piles. Poses les piles i dius, pues, en tinc per un any més. El gran repte de les comunitats jo crec que és que s'estabilitzin, que funcionin, que sigui el funcionament habitual de cada col·lectiu professional. Fins i tot el repte seria que fossin multidisciplinars i que la gestió del coneixement fos una cosa normal, normalitzada pels professionals i per les institucions. Cada vegada s'estan contractant a més tècnics d'esports qualificats, cada vegada se'ns intenta dotar de més material, de més ajudes, se'ns té més en compte amb les nostres opinions, però bueno, hi ha un llarg camí encara per recórrer i esperem que no s'aturi. De fet, nosaltres som tècnics d'esport que fem moltes funcions, però potser podríem ser professors d'educació física. De fet, el que nosaltres creiem que fem més que res és educar a través de l'activitat física i de l'esport. Hem millorat molt, però també sóc exigent i veig moltes coses a millorar, no? Jo, per exemple, els reptes de l'activitat esportiva i dels tècnics esportius plantejaria el fet d'arribar a les poblacions més vulnerables, arribar als interns que no s'apropen a les àrees esportives i, en el cas dels tècnics, en què ells són molt importants dins de l'organització perquè tenen molt coneixement i de molts interns. I jo crec que això és un dels temes a millorar, en què aquesta informació que tenen ells sobre els interns arribi a les juntes de tractament, als equips de tractament, a tots els professionals, i millorar també el seu paper dins els equips multidisciplinars. Estic molt content de formar part de la comunitat de pràctiques, de la COP d'Activitat Física i Esport, perquè ens ha ajudat molt. A mi en el seu moment em va ajudar molt i actualment encara m'hi segueix ajudant. Perquè estem trobant, crec que som un col·lectiu amb moltes inquietuds, amb moltes ganes de seguir aprenent, i la COP ens ho permet fer.
Per tant, aquest any 2021 doncs estem fent una formació que el col·lectiu té ganes de fer-la perquè ens ajudarà a seguir creixent. La COP ens ha cohesionat com a col·lectiu. Ens sentim part d'un col·lectiu. I també, i potser no parlo per tots els meus companys, però per gran part dels meus companys, ens ha fet donar-nos compte de la sort que tenim de treballar en el que treballem, en un àmbit que ens agrada, que ens motiva i que no ens costa gens anar cada dia a la feina i que hi arribem i sortim contents. El major repte que tenim com a tècnics d'esport i que la comunitat de pràctiques hi té un paper fonamental, això, perquè al cap i a la fi és qui més ens pot donar visibilitat, és fer-nos valer cada vegada més. Que la gent cregui en el que fem i que vegin que realment l'esport, no només a la presó, però sobretot a la presó, i l'activitat física és superimportant a tots els nivells. A nivell fisiològic, que ve a ser la salut, a nivell psicològic, d'autoestima dels interns, que molts interns, la gran majoria d'interns, tenen l'autoestima, encara que no ho sembli, la tenen molt baixa, i a nivell de relacions socials i a nivell educatiu en general. Fer que la gent cregui que realment l'esport i la teva física és una eina superpotent com a transmissora de valors és el repte que no només tenim aquí a la presó, sinó com a col·lectiu, sinó en la societat en general.